Aquí estem amb les nostres convidades, que són la Cise Cortés Caseries Casteu, un somriure per la premsa. Molt bon dia, Cise. Bon I dia. Mercedes del Clos, què tal? Bon dia, Lola. Bueno, vosaltres teniu jo diria, una conjunció fantàstica. És que canteu, feu poesia, toqueu el piano i feu uns espectacles magnífics que tots els premianencs i tothom que ens escolti, que us vulgui acompanyar el proper dimarts a l'auditori de la plaça Urquinaona, al Conservatori, al Real Conservatori, doncs allà us podran escoltar. Expliqueu-me aquests detalls. És el primer cop que ho feu allà i com va començar aquesta història? Bueno, sí, és la primera vegada, perquè això ja estava programat fa 2 anys, però bueno, degut a la pandèmia sí, ja està, sí. no? Va quedar aplaçat i aquest any, com s'ha obert, doncs, bueno, de manera ja normal, diguéssim, doncs hem aprofitat per poder presentar aquest espectacle que ja teníem muntats. Com li dieu a aquest espectacle? Viatge nom té? íntim. Viatge íntim, que maco. I què és el que podran veure i escoltar? Bueno, doncs podran veure i escoltar cançons que la Mercedes va descobrir fa uns anys, de cançons japoneses i sefardíes, harmonitzades pel pianista i compositor Manuel García Morante. I bueno, és un recull d'aquestes cançons que ella ja fa temps que ha fet un treball d'investigació també important sobre elles. Per tant, podríem dir, Mercedes, que ets una erudita en el tema o t'interessa... Quin interès tens en aquest tipus de cançons? Bueno, a mi m'interessa la música en general, totes Sí. les manifestacions de la música en general, però sobretot també m'interessa música que és anònima, que se transmet oralment i que són d'un grandíssim valor musical, no? I això m'interessa moltíssim perquè són altres cultures, no? O sigui, jo estic a dins de la meva cultura occidental, però m'agrada obrir una mica la perspectiva per endinsar-me dins d'altres cultures que són interessantíssimes i amb les que ens cultivem i coneixem moltes coses. I a més, anònimes, no? Que ha de ser molt difícil precisament trobar-les, perquè les peces conegudes, doncs això, tothom les coneix, però... I com fas aquesta tasca d'investigació? Mira, senzillament, aquests 2 llibres de cançons sefardís i japoneses els vaig trobar en aquesta tenda de música tan meravellosa que està en les Rambles, Beethoven, que ja tenen el que no tenen enlloc. Ho sé. Jo, mira, des que tenia, crec que 13 anys, hi anava, crec que encara està oberta, no? O ja l'han tancat? Perquè vaig sentir... Tenen problemes. Sí, no? Però és que és una llàstima. És d'aquells establiments que, de veritat, jo demanaria al polític que pugui fer alguna cosa, que ho mantingui. Home, això no hauria de desaparèixer mai, perquè és que fins i tot és visitat per turistes. He vist recitals de piano al fons de la sala. És una botiga meravellosa que pertany, no sé, a l'ànima de Barcelona, no? Sí. Espero que no... Llavors, el secret està en que tu has d'anar a la Beethoven sense presses. Exacte. Sense mirar el rellotge. És que, a més, I t'has de perdre. Allà el temps s'espera. Sí. Espera, perquè entres... És que està tot igual. Jo crec que no van canviar res. Ni el terra, ni el taulell. Aquell taulell de fusta enorme. Tot. I et deixen pujar amunt, a dalt, en el pis de dalt, que és un caos meravellós. Sí, visca aquest caos. No has de tenir pressa. I vas descobrint coses. Mare meva. Perquè el Doncos, el Xavier Doncos, el pare, és molt curiós i porta coses interessants. I va ser així, no? Va ser així d'aquesta manera, no? Gràcies a que en l'espai de la Beethoven tenen coses insòlites. Sí, i a més són tan generosos que et deixen entrar i mirar-ho tot i remenar i sense pressa pots estar-te allà el temps que necessitis. Per això deia que travessar les portes de Beethoven és com entrar en un altre món
i és meravellós. Jo espero que no desaparegui, que no hagi desaparegut, ara que estem parlant d'aquesta meravellosa botiga que guarda autèntics tresors, no? Quanta gent ha après allà a tocar un instrument, a cantar, a anar a buscar, a comprar partitures, no? Quina meravella. Pues, escolta, cançons sefardíes i japoneses. Quina varietat, o sigui, quin àmbit més curiós, no? Sí, perquè aquests dos grups de cultures diferents, el Manuel García Morante les ha harmonitzat al piano. O sigui, no? Són llibres diferents, no? I gràcies a això, o sigui, nosaltres hem pogut tenir accés i cantar-les i tocar-les, gràcies a que el Manuel García Morante ha fet una harmonització meravellosa d'aquestes cançons. Que bé. I el paper de la Cise, qui serà? Tocar el piano? Bueno, sí, sempre ens repartim el paper, els papers. Jo presentaré el concert, farem una mica d'introducció i de situació d'aquesta figura important del García Morante i explicarem també una mica doncs, en què estan basades aquestes harmonies pentatòniques, no? Sobretot de les cançons japoneses. I la Mercedes també situarà una mica el transcorre de l'harmonia, la història, d'on ve això, de la Xina més antiga, doncs aquest camp profund del poble. Bueno, és així, no? Serà una mica, no només concert, sinó també hi haurà una petita conferència per situar i donar a conèixer, que és mundialment conegut, el García Morante, per la seva trajectòria, però ens agrada molt, sempre que ho fem, doncs també donar un espai per la paraula, que ja traduirà els poemes als japonesos per situar que aquestes històries tan boniques. Ara no em diguis que parles japonès, Mercedes. O sigui, no, clar, però necessites aprendre la fonètica, perquè el llibre està tan ben fet, el llibre de les japoneses i les seves dits, però les japoneses estan les equivalències fonètiques per fer una pronunciació adequada. Ja està, i això, clar, per pronunciar-la bé. Però també en el llibre està la traducció al català i a l'anglès de cada cançó i la història de cada cançó, el perquè d'aquesta cançó. Oh, que interessant. O sigui que és un treball fantàstic. I clar, a nosaltres ens agrada això, expressar-lo al públic, que la gent sàpiga què estem cantant. Clar, què sí, estem perquè dient? Si no pots dir que bé que sona, però és com mirar un quadre amb una explicació sense, no? Sí. Canvia totalment. Aquí és... Pues, escolta, trobo que serà un espectacle d'una delicadesa i una curiositat enorme, no? No és habitual assistir a aquest tipus de concerts, espectacle... Perquè és un format, ara de totes maneres ja s'està fent molt, no? La gent, jo crec que de vegades, o sigui, cada vegada més, necessita com més interaccionar, no? Això segur. Els compositors, els pianistes, tothom vol transmetre alguna cosa més, no? Que seure allà, tocar i adéu. Exacte. És millor contactar amb el públic, explicar què vas a fer. Aquesta visió que acabes d'explicar de seure's, tocar i marxar era ja molt antiga. Avui dia jo crec que ja no s'accepta, no agrada aquesta distància entre l'intèrpret i el públic, no? Sí. Jo sóc aquí l'artista i vosaltres veniu, m'escolteu i marxeu. Ha Sí. canviat molt, afortunadament. Encara els grans formats d'aquests pianistes, les orquestres, encara continuen, no? Però jo penso en l'Alt Lang, que vaig veure fa un temps, no? A Barcelona, a l'auditori, i ja veus que hi ha personatges, tot pot agradar-te o no, però que ja volen aquest contacte més proper al públic. I això s'està fent, doncs, sobretot en petits formats, com és el nostre, no? Però que hi ha aquest caliu. Crec que és més atractiu. Com és aquest auditori per a aquells que no hem estat mai? Jo reconec que no he tingut la sort d'anar-hi mai. Bueno, a veure, la paraula auditori jo crec que no és la més adequada perquè és un lloc molt gran, no? No és molt gran, perquè l'altre dia van anar nosaltres a fer l'assaig. Auditori sonava a molt gran i en aquest cas em sembla que no. No, perquè això està dins de la Setmana Cultural que comença el proper dilluns, no? I que serà tota la setmana d'actuacions, d'activitats, i clar, hi ha una aula en la que es fan els concerts, però que tampoc té molta capacitat, no? Perquè és de l'edifici del conservatori. I, bueno,
Em refereixo que no sé a quina capacitat pot tenir això màxim, 50 persones? una mica apretades, unes 40. Sí. Bueno, està bé, és un lloc que... Sí, a nosaltres ens agrada els espais petits. Pues sí, és perquè... més íntim, més càlid. Exacte, caliu. exacte. A molts artistes els agrada així, més petit comitè, Sí. no? Sí, no té res a veure, perquè jo recordo vaig estar treballant en el Teatre Nacional de Catalunya uns mesos, portant composicions musicals i també treballant la part actoral en algunes escenes. Bueno, i jo, o sigui, era tan gran aquest espai i estaves rodejada de tanta llum, unes llums Sí. tot perfecte, tanta llum que no veies a ningú. És com si tu estiguessis Amb una bombolla i, En una- no en pots una veure... illa. Sí, sí, sí. i no veus absolutament res. Això m'ho ha dit més d'una persona. hi ha una fredor. A actuar. Exacte, que és molt fred. Hi ha una fredor, o sigui, Sí. tu has de fer un esforç per intentar transmetre alguna cosa que no saps on està això que estàs transmetent, no? Llavors, per mi és més, hi ha més humà als espais petits, perquè pots veure els ulls de la gent, mirar-los directament. No sé, són actituds diferents, no? Sí, sí, sí. I quina tasca feies? Per curiositat, ja que... De Lope de Vega a Fuenteovejuna. Ah, molt bé. Fuenteovejuna, llavors em van demanar fer tot un treball de composició musical, perquè havia trossos que Sí, eren sí, musicals sí, sí. i tal. I sí, És que la Mercedes del Clos, bueno, igual que la Cise, no? Jo la Cise la vaig descobrir aquí venint a una entrevista i vaig dir, me la quedo. Però sou unes persones que teniu moltes aristes, vull dir que tot el que sigui música, art, interpretació, heu tocat molts pals. bueno, la música i la poesia, amb Sí. això... Sí. Sí. Sí, sí, sí. Bueno, i l'escriptura també. També, clar. home. Bueno, sí, la Clar, poesia. la poesia, però em refereixo que també... Formen Bueno, part de les lletres ferides. Sí. I com van les lletres ferides? Continueu fent coses o està una mica parat el tema? està una mica aturat. Sí, però ara estem una mica a veure si com l'any passat, l'Ajuntament ens deixa posar una taula a la Per Sant plaça. Jordi? Per Sant Jordi. Ah, fantàstic. Ara estem de converses. Home, doncs seria... Sí, ara és el moment, no? Perquè ja el tenim aquí a Sí. tocar pràcticament, eh? Sí. Per tant, a veure si hi ha sort, queda un mes pràcticament, i seria molt bo perquè, a més, cau en diumenge aquest any i molta gent passarà per allà durant tot Sí. el dia i potser, pues, no sé, expliqueu el vostre projecte, algú més que es vulgui apuntar, gent que no us coneix encara, és una gran oportunitat, no? Sí, sí, sí. sí. Quant temps durarà l'espectacle aquest de viatge íntim del dimarts proper? Quina durada tindrà, Cise? Una hora, Màxim, sí. màxim. Sí. Una hora màxim. Es farà curtet, eh? Bueno, és que jo crec que els formats també de llarga durada no s'ha ho d'anar... entenc, eh? No, i a més, s'han de fer coses, jo sempre li dic, no, a la Mercedes, coses que la gent es quedi amb ganes. No, Sí, hi ha unes això és molt important, perorates... eh? No, jo no soc I partidària, sobretot no? el tema parlaments. El tema parlaments, la gent quan veu que... I a més, quan diuen seré breve, ja et temps el pitjor, perquè sempre que diuen seré breve, Sí, sí, allò sí. s'allarga, que no hi ha que dius, bueno, he vingut aquí a escoltar, a veure Sí, música. per això. Aquests tipus de concerts, jo crec, perquè jo també he estat en alguns que les persones de vegades no sabem mesurar fins a quanta informació, no? O sigui, Tens tota la raó. Com es nota que però- teniu aquesta sensibilitat de posar-vos en el lloc de l'espectador, que és molt important, no? Perquè de vegades alguns arriben a l'escenari i, escolta, com que ara és el meu moment, ho allarguen i sí, que em sí, piqui sí. pugui, Sí. no? Doncs una horeta es farà curt, seguríssim. Bueno, Serà tot seguit o fareu una petita pausa o anirà tot seguit? Tot seguit, perquè nosaltres ho fem aquí, de vegades, no? Quan ho fem a casa de la Mercedes, és aquest format, no? Interaccionem per aula i després la música, però no fent cap... Perfecte. No. Que, per pausa. cert, lamento molt no haver pogut anar-hi la vegada aquesta última, que em vas convidar, però bueno, no sempre és possible anar-hi a tot. M'agradaria que parlessis... Bueno, ara m'ho diràs, però aquest espectacle, aquest viatge íntim, és obert a tothom o són invitacions que heu fet vosaltres? Perquè, bueno, parlàvem de la capacitat de la sala, d'unes 40 i escaig persones. Invitació, obert a tothom, com va? Això és obert a tothom,
perquè és això, no és que es faci un concert aquell dia específicament, no, de nosaltres, que podria ser, però no és el cas, no? Sinó que està dins d'aquesta setmana cultural en la que es fan activitats des del matí fins a les 8 o les 9 de la nit, no? Llavors és obert a tothom. A quina hora començarà? A 2:45. Molt bé. Molt bé, una hora sí. molt bona i amb una horeta ja està, fantàstic. O sigui que és obert, que qui vulgui... Això està el dimarts 21, a quin número de la plaça Urquinaona? 11. El número 11. Doncs aquells que no hem tingut encara l'oportunitat, no?, d'anar al conservatori i a veure aquest petit auditori, doncs tenim una oportunitat fantàstica el dimarts 21 d'agafar, anar cap a Barcelona i disfrutar durant una horeta de bona música, bona poesia i de conèixer aquesta poesia safardí i japonesa, no? Que va descobrir. Hem portat algunes cançons. Estem sentint-les de fons. Sí. Igual tens molt baixet el volum, però les estem des de fa estona sentint de fons. Ara! Ella tenia molt baixeta el volum i no la sentia. Fa molta estona que les estem escoltant. Sí, gràcies al Marçal que ens les ha posat. Molt bé. Mercedes, a mi m'agradaria, perquè tenim temps encara, que m'expliquessis aquests recitals que feu a casa teva, que segur que és perquè tens un espai fantàstic. Cada quan ho fas, això? Cada 2 mesos, més o menys. Ara potser una mica més, un mes i mig, no, entre un mes i mig i 2 mesos, no? I són 2 formats. Un format és vetllades participatives, que vol dir que les persones que venen han de participar en música, poesia, prosa, pintura, fotografia. És a dir, és la premissa. Vol venir? Participa. Sí, no vinguis només d'espectador. Participativa. Això és un compromís, perquè, bueno... Sí, no, però hi ha moltes persones que volen mostrar coses. I després hi ha la vetllada format concert, que, diguéssim, és el format concert. Cisse i jo actuem, tenim un repertori que hem preparat i les altres persones escolten, no? Des de quan ho feu, això? Des de fa molts anys. I com va començar? Perquè ara ja suposo que s'ha convertit en un clàssic, però... Bueno, això va començar abans de conèixer jo a Cisse, quan estava aquí a Barcelona estudiant música i entre els companys de música vam dir, escolta, hem de fer coses, no? I a més tens espai, perquè si no tinguessis un bon espai per encabir els teus convidats i tot això seria complicat, Sí. I la idea era que fer audicions rotatives, un mes en casa d'un, un mes en casa d'altre, però havia d'haver un piano en la casa de cada persona. És complicat. No tothom té piano. No tothom, però clar, tu vas buscant les persones de música i tot això, no? I es feia així, rotatiu, no? Perquè ens repartien l'espai. Però ara, després de la pandèmia han passat moltes coses, i ara, de fet, sóc jo la que continuo, de tot el grup que érem, diguéssim, la que continuo ofertant això en el meu espai, a casa, no? Però, o sigui, continua d'una altra manera, o sigui, en l'espai de casa meva. Que bé, quina generositat, quina meravella, no? Quantes persones s'acostumen a assistir-hi en cadascuna d'aquestes representacions? Abans de la pandèmia podien ser 20 persones, 22. Ara ja... aquest dissabte vindran 15 persones. Serem 15-16. No està mal, són amics. Amics amants de la cultura, de la música, de la poesia, i és una oportunitat de conèixer a les dues i de disfrutar-ho, no? I la idea és que cada persona porta un pica-pica i compartim el pica-pica i després xerrem i intercanviem idees o coses del concert o del que sigui, no? És un format una mica com clàssic, no? Aquelles tertúlies d'abans, sense pressa, on la gent amb aquells cafès, no? Sobretot tenim la idea aquí una mica d'aquells cafès de Madrid on es feien aquelles tertúlies literàries, no? I tot això sembla que amb els temps actuals costa més de trobar un espai així sense pressa,
Sí, per exemple, aquest dissabte vindrà el marit de la Lluís, d'una escriptora, la Maria Àngels Viladot, que va fer una exposició fotogràfica molt interessant en el Palau Robert i la mostrarà a casa. Vindrà i la mostrarà. Carai, molt Ostres, bé. pues... Del Palau Robert a casa teva, Déu-n'hi-do. Clar, o sigui, home, per favor. És molt d'agrair. No, moltíssim, moltíssim. Clar, perquè la Maria Àngels Viladot, ella és escriptora, però també li agrada molt cantar. Sí. I l'altra vegada van venir per primer cop i el Lluís no va fer res. I jo li vaig dir, Lluís, has de fer alguna cosa. Tu poses a tothom a treballar, eh? Has de fer alguna cosa. I va dir, vale. I mira, molt portarà bé. fotografia, que bé, que Sí. bé. Bueno, doncs escolta, dos dones emprenedores en el sentit de que la gent no es quedi a casa, de que surti, de que s'ho passi bé, escoltant bona poesia, bona música, i noies, us felicito perquè de veritat és molt maco el que feu, totes dues, eh? És molt Gràcies. maco. Gràcies. Són molt generoses, de debò. Pues ja sabeu. Generoses i disfrutones, no sé si això es diu en català. Sí, bueno, però... Ens agrada molt gaudir. Sí. Gaudir. Viure la música, l'art. Pues, Sí. exacte. I a més mostrar allò que coneixeu, que us fa disfrutar a vosaltres, que us fa pues això, gaudir del que coneixeu i transmetre-ho als altres, no? Que això és molt maco i molt generós, eh? Perquè molta gent que potser pot pensar, jo crec que cada cop menys, però abans deien música clàssica, per exemple, no? I deien, uf, i ara diuen, ostres, però això és una meravella, no? La gent que l'ha descobert així en viu i en directe, amb un gran auditori o amb petit comitè, és igual. Però diuen, però si això és meravellós. I dius, clar, però et faltava donar-li una oportunitat. Clar, i el maco d'aquestes vetllades és que hi ha moltes maneres diferents de mostrar la música. O sigui, vindrà, per exemple, una pianista i una saxofonista, una altra que fa jo jazz, o sigui, cadascú fa, després jo faré improvisació vocal amb una cantant, o sigui, una altra persona farà clàssic. És un ventall de molts aspectes de la música, no? I això crec que és interessant, no només centrar-nos en un estil determinat de música. No, i tant. Molt més generós i molt més ric. Mercedes del Clos, Cise Cortés, moltíssimes gràcies a totes dues i que vagi molt bé i que continueu així d'engrescadores i d'apassionades per la vida i per la cultura. Moltes gràcies. Gràcies, Lola. Una petitíssima pausa i tornem de seguida amb més històries i continuem escoltant aquesta veu meravellosa que és de la Mercedes. Aquesta és la teva veu, Mercedes. T'estàs escoltant, no? Ara sí, eh? Sí. Doncs vinga. Ya